Primera vegada presentem en els mitjans de comunicació un estudi sobre els sistemes d'innovació a les comarques, a tot Catalunya. Veureu que parlarem dels resultats a tot Catalunya i després anirem fent un zoom perquè és la demarcació de Barcelona. Com he dit, aquest informe pretenem que sigui una eina de suport per definir models. De fet, com us deia, estem en un, va haver un primer informe l'any 2009-2012 i aquest informe analitzem, després tenim el 2013-2015. El que hem fet avui és actualitzar les dades pel 2016 i per tant el que trobarem ja és una informació el més actualitzada possible d'una sèrie d'indicadors, d'una sèrie de rànquings i d'una sèrie de factors que tot seguit us presentarem. Podríem dir que tenim un triple objectiu, tenim un triple objectiu de fer aquest informe. Per una banda, veiem que la innovació és un element molt clau, un element de competitivitat molt clau per impulsar el creixement i l'ocupació. És un eix central de les estratègies, sobretot en uns moments que ens agrada ja poder explicar, que són moments de postcrisi, però que aquesta crisi econòmica ha deixat unes greus xacres socials que se'n deriven i s'ha analitzat molt bé i s'ha vist molt bé com el paper de la innovació és un factor clau que pot aportar solucions a problemes que avui estan latents en els nostres territoris. Solucions que, a més, s'han de posar en marxa des de l'àmbit públic, però també des de l'àmbit privat i, per tant, aquí les polítiques de col·laboració públic o privades esdevenen clau amb tot el que avaluarem. És evident que veurem un ampli espectre i s'avaluen un ampli espectre de polítiques en general, com polítiques educatives, l'AFP, ciència i tecnologia, les infraestructures tecnològiques, tot el que és les telecomunicacions, l'emprenedoria, la cooperació empresarial i tot això anirem veient com tots aquells municipis i comarques que ho tenen reforçat van esdevenint millores en polítiques innovadores i en canvi aquells municipis que van més a la cua no acaben de tenir aquestes bones posicions en aquest rànquing. Per què fem aquest instrument? Aquest instrument el fem perquè volem que sigui útil per fer les diferents polítiques. Polítiques públiques, però també, com us deia abans, polítiques público-privades. I per tant, creiem que és un instrument molt vàlid. Si no ho fa la Diputació, no ho faria ningú. Per què? Perquè sí que és veritat que s'avaluen polítiques d'innovació en l'àmbit català, però no s'entra en el detall a nivell de comarques. I per tant, aquesta és una dada imprescindible quan cada vegada més aquestes polítiques es fan des de l'àmbit comarcal, des de l'àmbit local. Definir què és innovació, que també crec que és un altre del valor que té aquest estudi, que és definir què entenem per innovació i quantificar-ho. Ja sabem, després ho explicarem, que hi ha factors que són intangibles, per tant no tot ho podem quantificar, però sí que aquest estudi fa un esforç per definir i qualificar què és innovació. I per tant, a partir d'aquí, com a mínim, ja tenim un debat obert sobre la taula. Recordar-vos tot allò que estem fent en matèria i ho relacionem amb aquests factors que abans explicaven, factors soft i factors hard. I per tant, aquí anem veient com tots aquells plans que tenim a la Diputació de modernització de polígons industrials, on hi vam fer una injecció de 30 milions d'euros per millorar les infraestructures dels polígons industrials, això és una actuació de la Diputació que va en la línia de flotació directa amb aquests factors hard on voldrem millorar i fer més competitius els nostres polígons. També totes aquelles polítiques emmarcades en els fons FEDER, on també els hem destinat a millorar els polígons industrials i els vivers d'empreses, però després tenim tota una sèrie de polítiques que anirien a millorar aquells factors més soft i que, per tant, tot allò que fem com a Diputació per tirar endavant amb aquest tipus de polítiques ajuden a les polítiques innovadores. I aquí tenim, per exemple, totes les polítiques dels centres locals de serveis a les empreses i els punts d'atenció als emprenedors, als autònoms i a les empreses. Com més proximitat anem en el territori amb centres de serveis a les empreses, millor atendrem a l'emprenedoria i a les empreses. El programa d'ocupació a la indústria local, sabeu que tenim un programa que anem a les empreses, anem a buscar quins perfils, perquè hi ha vacants a les empreses de perfils tecnològics que van molt relacionats amb això, i el que fem és agafar persones que estan a l'atur, les formem amb allò que necessiten les indústries i les inserim a les empreses industrials, o programes de col·laboració público-privada
sector privada, com per exemple Accelera el creixement, Reempresa, etcètera, que són programes que ajuden amb aquest sistema d'innovació. Per concloure, per tant, la innovació és el futur. Les accions polítiques dutes a terme permeten aquest reequilibri territorial en matèria d'innovació, que aquest és un coherent amb un dels principis de mandat que ens vam fixar, que és el reequilibri territorial, i també en polítiques d'innovació volem que tota la demarcació de Barcelona sigui motor d'innovació. Aquest estudi pretenem que sigui una eina útil als agents per millorar en l'àmbit de la innovació i prendre decisions i veure si les polítiques que estem fent són eficients i eficaces. I per últim, això, si no ho fes la Diputació, com us deia abans, no existiria. Tenim radiografies del món innovador a nivell país, etcètera, però no amb un focus local, amb un focus de comarca, i per tant aquí creiem que la Diputació de Barcelona pot ser molt útil en els agents comarcals per prendre i dissenyar les seves polítiques innovadores, en definitiva per ser més competitives i en definitiva per donar resposta al progrés econòmic i al progrés social que tots volem. Explicar com hem operativitzat un concepte com és el de la innovació, molt abstracte, que tothom en parla però que molt sovint no sabem què vol dir, igual que el concepte de competitivitat i altres, no? O talent. Llavors el que hem fet aquí és, a partir també de diferents models que ja existeixen a nivell europeu i internacional de mesura de lo que és la innovació, s'han definit tota una sèrie de dimensions que són les que mesurem, i a partir d'aquestes dimensions, que acaben sent 11 en total, el que podem veure són aquestes grans dimensions, 11 en total, s'agrupen en tres grans àmbits. No? De fet, aquests tres grans àmbits en són, el primer, els factors externs, són els que depenen més de les externalitats que ofereix el territori. De fet, aquest estudi també és innovador en quant a la mesura d'aquests factors, perquè sí que tenim algunes enquestes a nivell més empresarial del que fan les empreses en termes d'innovació, i també tenim dades o estadístiques a nivell de Catalunya sobre patents, etc. Però aquí el que hem fet és recollir tota una sèrie de factors que tenen a veure més amb les condicions que ofereix l'entorn. I és d'alguna manera en els àmbits on les polítiques que fan els agents del sistema d'innovació poden incidir. Aquí tenim entre aquests factors externs tots els que tenen a veure amb la generació de coneixement i competències necessàries per innovar. Tenim el capítol d'habilitats per innovar i adoptar innovacions que tenen a veure amb els nivells de qualificació professionals sobretot, no? I de competències més tecnològiques o idiomàtiques de la població. Tenim les capacitats per crear, desenvolupar i atraure talent necessari que mesura indicadors com la presència de campus universitaris o de l'oferta formativa que hi ha en l'àmbit de la formació professional, de la diversitat d'aquesta oferta, les capacitats per crear, difondre i compartir coneixements i innovacions que mesura també els nivells d'instrucció de la població i com si els joves fan o no un seguiment de la formació tant professional com universitària, i les capacitats per col·laborar i transferir aquests coneixements i innovacions.